Jo miro això. Merengue. No. No. A la pinya. Estic gravant. Fes cas, Estic gravant. té un trípode, això? Estic gravant. Haig de ficar l'estop. Es grava sola, no? No, has d'anar rodant la mà. Però s'ha de posar play o ja està? Si no, no val. Has de parar perquè ve. Ah, vale. I he d'anar enfocant o Has de no? comentar el castell. He d'anar enfocant o no? Doncs si no cal que estigui aquí, no? Sí, per apretar. Molta abans, ben tranquil. Mari, bé? Entesos del 3? Estem molt junts. Estem molt junts. Bé, entra, Guinea! Ah, ja davant! Vinga, va. Pensa per la dona. Entesos del 3? Passa de l'enxaneta. Va, primera aleta. Va. Creua la torre. Segona aleta. Vale, aquests són aixecadors.